La tercera Shopping Night de Molins de Rei se celebrarà el dissabte 10 de juny. Els comerços que s'adhereixin a la iniciativa obriran portes fins les 12 de la nit i a les places es tornarà a gaudir d'espectacles i actuacions. L'Ajuntament assenyala que les dues edicions anteriors han estat un èxit. L'any passat vam assolir els 147 establiments amb la franja horària que és des de les 10 a les 12 de la nit, amb una afluència grandiosa, i aquest any doncs, esperem poder-ho tornar a aconseguir. Sempre recolzant el que és el Botmol, que és el que s'encarrega de l'associació de botiguers, i l'associació de venedors del mercat, que ens obsequien amb les tapes aquestes tan bones que ens presenten. L'Ajuntament, el Botmol i l'Associació de Venedors del Mercat són qui organitzen el Shopping Night. El mercat es podrà gaudir de tapes i els comerços faran promocions i ofertes per a l'ocasió. I nosaltres, des de l'Associació de Venedors, col·laborarem amb la Nit de Comerç realitzant el mercat de tapes. Dies les 10, serà a partir de les 8, quarts de 9 que començarem totes aquestes activitats i fins que s'acabin a la mitjanit, a les 12. I res més, jo convidar-vos a que vingueu tots a participar-hi i a disfrutar d'aquesta Nit de Comerç. I ensenyar-vos ja, en primícia, teniu aquí el que serà la banderola, hem col·locat aquí ja el tercer, que és el tercer el que farem enguany, esperem que sigui tan exitós com els anys passats, i ja sabeu que estarà ple de novetats, perquè les novetats en el comerç són diàries, és a dir, les rebaixes o les ofertes seran diferents de les de l'any passat, el que passarà als escenaris serà diferent i esperem que hi hagi encara més comerç que s'hi apunti. El primer tinent d'alcalde afirma que el Shopping Night és la segona gran cita comercial de l'any. En aquesta Shopping Night, que en definitiva el que fa és que puguem escoltar dels nostres veïns i veïnes com Molins, que té també un altre moment molt gran, com és la Fira Candelera. Després tenim una nit, una tarda nit, ara a l'entorn del mes de juny, que la gent diu, sembla que per unes hores Molins torna a tenir una Fira Candelera. L'alcalde diu que iniciatives com aquestes potencien el comerç local, que és una de les característiques de la personalitat molinenca. L'any passat es va consolidar, també va tornar, el vam fer encara més gran, encara s'hi van afegir més botigues, més comerços. És veritat que com que el primer any va anar molt bé, doncs ja diguem, teníem també una miqueta molt més agafat i realment va funcionar. Per tant, estem convençuts que aquest 10 de juny fem una crida que una altra vegada tota la gent de Molins de Rei es volqui i surti al carrer per ajudar i per gaudir del nostre comerç i totes les activitats que ens preparen. Això és important per una raó. Ells s'esforcen i es veu poder molt aquest dia, però ells s'esforcen cada dia. Cada dia per aixecar el que sempre s'anomena o molt conegut la persiana de les seves botigues. Això cada dia costa més i cada dia una competència molt més gran. Però en municipis com Molins de Rei, per poder seguir mantenint el seu caràcter especial i la seva clau de convivència, és absolutament imprescindible que existeixi i funcioni el comerç de proximitat. Això dona caràcter a la nostra vila. Forma part de com som nosaltres, aquest centre comercial o els diversos eixos comercials que cada cop anem tenint. Això és imprescindible si volem ser la ciutat que som, si no anirem perdent personalitat, i això és important. Per tant, demanar a tothom que aquest 10 de juny es volqui, però demanar que justament també ho vagin fent durant tot l'any. Per nosaltres necessitem que el nostre comerç realment funcioni i la clau que funcioni som nosaltres mateixos. El període d'inscripció per als comerços ja està obert. La tercera Shopping Night de Molins de Rei se celebrarà el dissabte 10 de juny.